Batti il 5? No. Brava! Brava! Fus! Nera! Fus! Bravissima! Nera! Brava Nera! Brava! Brava Nera! Nera! Fus! Brava! Fus! Bravissima! Nera! Brava! Nera! Fus! Fus! Gira! Nera! Evi! Bravissima! Dai! Dai! Giri! Giri! Dai! Dai! Giri! Mamma mia la mia gatta! Mamma mia la mia gatta! Giri! Giri! Dai! Su! Dai! Evi! Nera! Dai! Andiamo! Giri! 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 Giri!